potser un piano no pot valdre una vaca. L'ofrena pura d'aquests ulls de terra es vincle al so guardat de l'instrument, guardat de la humitat a dins l'Iglésia, testimoni de la pregària d'un pagès emmarcada en la flama dels miracles, la cera que il·lumina els impossibles i els fa reals com la il·lusió que tenen tots els somnis de la música. Els dies d'una vaca que no sap la mort després del rumb d'un camió. De foc fan les ofrenes, de fe les descobrissen, alquímia que transforme el prec en concessió, la pols d'un confessor que ja no sent pecats, només històries, pedaços estrafets, batalles, concertades i rumors d'un tal Liceu de Barcelona.